Hola, sóc el Pau Laconion i ella és la Mercè Mrs. Death. Som del club de rol Ruta 66 i anem a fer una partida de Cuentos de Ánimas, un joc de terror rural ambientat a l'antiguitat. Antiguitat, segle XVIII, XIX i contemporani també. A la partida d'avui anem a jugar el primer dels escenaris que surten al manual, que es diu La bèstia en el páramo. Abans de res hem de crear el protagonista de la història i per això seguirem els passos que presenta el manual. Anem a dir una miqueta també de què va la història per tal de poder donar amb més facilitat el nom a les dades del personatge. Estem al 1907 i portarem conjuntament un personatge del que narrarem la història. Es tracta d'un intel·lectual que visita un amic seu a una vella mansió a Derbyshire. El nostre amic, Lord Christopher Cunningham, porta un temps malalt i la seva ment es va deteriorant. Delira sobre sorolls en el pàramo, llums estranyes i una figura fosca que assegura haver vist creuar per la seva finestra diverses vegades. Hem decidit viatjar allà per passar uns dies cuidant-lo amb ell i calmar la seva ment delirant. Llavors, ens fa falta, primer de tot, un nom. Vols donar-lo tu, Mercè? Steven? Steven. I li hem de donar també una professió. Què et sembla que sigui metge, ja que va cuidar del seu amic? Vale. Metge, molt bé. Molt bé. Lloc d'origen. Fem que sigui del mateix Devonshire? Devonshire, vale. Vale. I una miqueta descripció física. Digues algun tret que tingui el personatge físicament. És un home de mitjana edat, corpulent. De fet, per la seva aparença física no deduiries que és metge. És una persona, més aviat sembla una persona entrenada a l'aire lliure. Se'l veu colrat pel sol. Podria ser perfectament un metge rural, per tal com el veus. Molt bé. Es veu una persona exercitada. Perfecte. Ara hauríem d'escollir 4 rasgos o objectes que defineixen el personatge. Llavors, podem fer que algun d'aquests rasgos sigui això que has dit de metge rural i tal. Què et sembla? Malatí. Eh? Un malatí. Un maletí. Vale, maletí de metge. Jo li posaré unes ulleres de prop. Per la mitjana edat? Sí. I a nivell de personalitat? A nivell de personalitat és una persona afable, oberta. Vale. I jo li donaré afable i obert, una mica despistat també. Hem definit també abans de començar que aquest personatge tindrà 5 punts d'esperit i 5 punts de determinació. L'esperit és una mica el seu aguante a nivell psicològic respecte a les coses que li puguin passar, i la determinació és la força de caràcter que l'ajudarà a l'hora d'enfrontar-se a reptes. Molt bé, doncs anem a començar. Aquest joc es juga amb una baralla de cartes que hem preparat
abans de començar, i cada carta representarà un repte o situació al que s'anirà enfrontant aquest personatge. La primera la faré jo i és una pista. Per això tenim un llistat de pistes que podem introduir. Molt bé. L'Steven és un metge rural que viu a Devonshire i ha rebut una trucada una mica preocupant de la senyora Bristol, la serventa que s'ocupa del seu amic Christopher Cunningham. Sembla ser que el Christopher ha estat fent un comportament una mica estrany darrerament i s'han vist obligats els servents de la vivenda s'han vist obligats a tancar-lo a la seva habitació perquè delira, té comportaments estranys i sembla que no està bé. Com que l'Steven és metge, ha sigut requerit per aquesta dona perquè vagi a ajudar-lo. Així doncs, l'Steven agafa el seu cavall i viatja fins a la mansió de Christopher Cunningham. Allí es troba la típica mansió victoriana que podem trobar a Nord-Amèrica. Una mica descuidada ja, es nota que ha viscut temps millors. I quan arriba allà, una cosa que veu i que li crida molt l'atenció és que la porta d'entrada té unes estranyes marques com d'urpes que han fet saltar la pintura. I de totes maneres i ho racionalitza molt ràpid. Hi ha animals per aquí, és possible que algú s'hagi apropat. Sense pensar-hi més, pica a la porta. I amb això tenim la meva intervenció. Ara seria la part de la Mercè, que es troba amb un percance de personatge. Hi ha un dels personatges que en l'escena de la Mercè tindrà algun tipus de percance. Pots repetir que s'ha tallat? Sí. Un dels personatges que? Un dels personatges secundaris durant la teva escena tindrà un percance. El que tu vulguis. Vale, espera que agafo la llista dels personatges. La tinc al mòbil. Vale. Com vulguis. Vale, doncs Steven arriba a picar a la porta i surt a rebre'l una serventa de mitjana edat, la senyora Bristol. Aquesta senyora és una senyora que sempre ha tractat molt bé el Christopher. Ara mateix doncs, li transmeten al seu amic que està molt amoïnada per la salut mental de Lord Christopher i moltes vegades s'asseu amb ell mentre ell dorm per si té algun malson o alguna cosa poder acudir al moment. L'Steven es queda molt preocupat de veure fins a quin punt el seu amic està malalt, que necessiti algú al seu costat durant la nit. I una mica doncs, demana amb urgència a la senyora Bristol que l'acompanyi a l'habitació de Christopher. Mentre van pujant les escales allà on el tenen tancat, la senyora li explica doncs, que el Christopher de vegades sembla com que parli sol, de vegades sembla com que vegi coses i que es desperta molt sobresaltat. I explicant, sense adonar-se'n, s'entrebanca amb la faldilla i
i cau per l'escala. L'Steven va a socórrer-la i li fa, bueno, veu que s'ha fet mal al genoll, treu el seu maletí de metge, li envena com pot i li demana que descansi mentre ell puja corrents cap a l'habitació de Christopher. Aquesta nit, igual el Christopher no té la companyia de la senyora Brissel. Molt bé. És el meu torn i jo em trobo amb un obstacle d'entorn. La dificultat d'aquest obstacle és de 6, sent el límit 7. Què et sembla, Mercè? Gasto un punt de determinació per tal de tenir una tirada una mica bonificada? O ens esperem a que surti una carta més de 7, que és més canyera? Tenim bastants punts, Per total és un dau de 10, no? Sí. És probable treure un 6 en un dau de 10. 6 o més, Tenim un 40% de victòria. Tires tu? Tiro jo, que és el meu torn. Pues tiro un dau de 10. I trec un 7. Ha sortit bé. Anem a veure els obstacles d'entorn. Molt bé. L'Steven puja les escales a la cerca del seu amic i es dirigeix a la seva habitació. Ell ja sap on dorm perquè més vegades ha estat a la casa i quan arriba a la porta intenta obrir-la, però la porta es resisteix. Sembla que està com travada i comença a fer força i finalment agafa una mica d'embranzida i descarrega la seva espatlla contra la porta i l'aconsegueix obrir. Es troba amb sorpresa que darrere de la porta hi ha una cadira i el seu amic, el Christopher, està amagat darrere del llit i quan veu entrar Steven s'aixeca molt alleujat i diu, hosti, sort que ets tu. Havia sentit un soroll molt estrany i pensava que era qualsevol cosa. I deixem aquí l'escena. Per la Mercè tenim un obstacle de personatge molt fàcil, dificultat 4. L'Steven s'acosta al Christopher una mica sorprès per la seva reacció i a mesura que s'hi va acostant el Christopher es desmaia, amb la qual cosa l'Steven l'agafa i amb molt de compte el posa al llit, li pren les constants, sembla que tot va bé, deu haver estat una baixada de tensió o alguna cosa així. El deixa estès al llit i se'n va cap a baix a buscar-li una mica d'aigua per quan es retorni. Quin obstacle de personatge has fet? Això no està a la llista, no? Sí. Ui, perdó. Bueno. Doncs abans també me l'he tret de la màniga. No, abans eren inventats. Quan és un percance, te l'inventes tu per complet. De totes formes, aquesta escena la podem deixar, que queda molt bé. Home, és una mica. Un personatge parece haber sucumbido a la locura. Sí, pot ser. Acceptem deliri, sí que s'ha quedat inconscient. S'ha alleujat tant que s'ha desmaiat.
Molt bé. Pues y percance de personaje. Percance de personaje. Vale. Quan l'Steven deixa el llit en el seu amic, com que ja és tard, té gana, decideix baixar a la cuina a veure si la Brisa li pot cuinar alguna cosa. A l'entrar a la cuina, clar, ell no se n'adona, ha anat amb moltes... està capficat amb el seu amic i a l'entrar a la cuina sent una persona pues, corpulenta, la seva entrada sobtada sobresalta a la senyora Enfield, una serventa jove que ell ja coneix altres vegades i que a l'entrar ell no s'ho espera, fot un crit i es crema amb l'oli amb el que estava cuinant. Immediatament l'Steven corre al seu ajut, l'ajuda a netejar-se l'oli de la mà amb aigua tèbia i comença a curar-li. La senyora Enfield està molt avergonyida del que ha passat, és una noia molt jove i no para de dir ai, disculpi, doctor, jo he sentit un soroll, he vist una cosa grossa i m'he espantat i perquè aquesta casa està endemoniada i el senyor està molt malament. El senyor hem de pregar per ell perquè hi ha alguna cosa funesta que l'està perseguint i que acabarà amb la seva vida. I jo tinc molta por d'estar treballant aquí. I anem amb la Mercè, que té un obstáculo d'entorno de dificultat 5. Tires tal qual, Mercè? Abans t'has oblidat de tirar, No passa res. Tiro tal qual. Sí. Vale, perdem un punt d'esperit. Tira també la carta d'abans, que teníem 4. Anàvem de 4. I no ho hem fet. Vale, perdem un altre punt d'esperit. Hem perdut 2 punts d'esperit. Això vol dir que alguna cosa està posant nerviosa el nostre protagonista. Molt bé, tenim aquest obstacle d'entorno. Steven acaba de curar a la senyoreta Effie i li demana que no es preocupi, la deixa asseguda a la taula de la cuina amb una cadira amb la mà ja embenada i quan s'atansa per preparar-se ell mateix alguna cosa, quan s'ajup per agafar algun estri de l'armari, es troba que quan l'obre, en l'armari de les cassoles es troba una cosa que ell diria que és una trampa per ossos. I li sembla molt estrany que hi hagi una cosa així allà. Es tomba a mirar la senyoreta Effie, però ella està d'esquena i no el veu. Ell fa veure que no passa res, agafa una cassola i es comença a preparar alguna cosa perquè ja entre la senyora Brissel, que té el genoll
malament, i aquesta que s'ha cremat la mà, crec que el millor és que s'ho prepari ell i ja està. I es comença a fer alguna cosa de sopar, fa una miqueta més perquè si el seu amic es desperta i té gana, doncs així podran sopar tots dos. La seva intenció és pujar a sopar a l'estudi del Christopher on està tancat. Molt bé. Pues ara vaig jo amb una dama grisa. Les dames grises hi ha 3 a la baralla i representen punts d'inflexió dins la història. És com si acabés el primer acte. L'Steven acaba de sopar tranquil·lament a la cuina, puja a veure el seu amic, se'l troba que encara està dormint plàcidament. Plàcidament es remou una mica i com que encara l'Steven no està del tot cansat, decideix sortir una estona. Se'n va al porxo de l'edifici, treu la seva pipa, se l'encén i dedica uns minuts a estar allí tranquil·lament, descansant una miqueta d'un viatge tan fatigós, mentre va fumant una miqueta de la seva pipa i atempera els seus nervis. És en aquest moment, mentre està mirant la foscor davant seu, que veu uns ulls que brillen entre la foscor, uns ulls ferotges que l'examinen, i quan s'incorpora una mica per veure què és això que hi ha allà a la foscor, aquests ulls surten corrents disparats, zigzaguegen per entre la foscor i desapareixen darrere uns matolls. Tot i que l'Steven dona una volta seguint la figura de la mansió, no torna a veure'ls. Així que torna una mica intranquil a la casa i s'assegura de tancar amb clau abans de pujar a descansar. Molt bé, i ara a la Mercè li tocarà donar una pista. Steven va pujant els graons de l'escala meditatiu. La seva intenció és fer-se un lloc al costat del llit del seu amic, conscient que la senyora Brissel, tal com ell li ha recomanat, avui no pujarà i descansarà al seu genoll. I com està cansat del viatge, el que fa és arreglar-se una flaçada a terra, agafar un coixí dels que té el seu amic per l'estudi i acomodar-se allà. Mentre va pujant i reflexionant en tot això, veuen que potser les marques d'urpes de la porta, aquests ulls, aquesta trampa, aviam si només serà un os maduradejant i tota aquesta gent se n'han pescat qualsevol història de fantasmes. Steven, racional com és ell per la seva ment de metge, ho veu molt clar i es posa al costat del seu amic, encara no està, continua desmaiat o dormint, apaga el llum de la tauleta de nit i s'acomoda com bonament pot entre les flaçades. Quina pista has introduït? La pista és... en realitat ell lliga caps. No, però has de ficar una pista del llistat de pistes. Ui, hi ha un llistat de pistes també? Ai, no t'has llegit les notes que t'he passat. M'has dit que no m'ho mirés. M'has dit que només em mirés les dues primeres. No, t'he dit que no miressis les últimes. Les dues últimes. T'has de mirar tota la resta. Ah, vale. Quan s'està acomodant a la flaçada, veu que sota el llit hi ha un diari
l'agafa per examinar-lo i veu que realment s'han vist coses estranyes a la zona i és estrany que hagi sortit a les notícies perquè no hi ha tros de... Diu que s'han vist com unes llums o alguna cosa així. Igual podrien ser focs follets o igual podrien ser aquell parell d'ulls que se'l miraven a la foscor. No ho sap ben bé, no ho té molt clar. El cas és que es veu que sí que hi ha alguna part de raó en tot això que diuen, però segurament no siguin més que animals. La seva ment racional ràpidament hi posa remei i l'Steven, cansat del viatge, s'adorm en 5 minutets. Molt bé. Pues... em toca a mi amb un altre percance de personaje. L'Steven es desperta. No acaba de saber, estar segur de quina hora és. Dóna la sensació de que encara no és hora d'aixecar-se. S'aixeca i va cap a la finestra i veu que tot just comença a sortir el sol, però ell no acostuma a matinar tant. Li sembla recordar dels que està assumint que hi havia crits, però era no acostuma tampoc a tenir malsons. És en aquests moments, mentre està reflexionant, que piquen a la porta molt suaument i treu el cap la senyora Brissel, la serventa del seu amic, amb cara d'estar molt amoïnada. Li dic, doctor, sentiéndole tanta feina, però el pobre senyor Douglas, el majordom, necessitaria atenció mèdica. Ràpidament, Steven agafa el seu maletí, es per un moment, es renta la cara, torna a agafar el seu maletí i lluitant contra la son baixa les escales al costat de la senyora Brissel. Però què ha passat? Pues el senyor Douglas, que ha sortit a buscar llenya per preparar els esmorzars i ha sortit, no ho sé, es veu que ha sortit a una mena d'animal i l'ha atacat. Quan l'Steven arriba a baix, es troba el senyor Douglas assegut a la cuina, sense jaqueta ni samarreta, pit descobert, i una terrible ferida li creua tot el pit. Són unes marques, sembla algun tipus d'animal. Diu, Déu meu, però què li ha passat? El senyor Douglas, que és un home amb una complexió molt forta d'una persona que porta molt temps treballant i que realment té una musculatura impressionant. Diu, no ho sé. La veritat és que m'ha agafat molt per sorpresa i jo no sóc cap nyicris, però se m'ha tirat a sobre i he caigut a terra d'espatlles i ha desaparegut. Crec que estava amagat entre la fusta que teníem amuntegada al lateral de la casa. L'Steven neteja com pot les ferides del senyor Douglas, pensant si no li hagués sabent tot el que li estan explicant i igual li hagués anat bé portar també l'escopeta de quan surt a caçar. Esperem que la criatura no entri dins de casa. I la carta de la Mercè serà un obstacle d'entorn que ara la dificultat que té és 5 degut a que ha pujat per culpa de la dama grisa. Tirem? Primer? Sí, tira primer. Vaig. I
I després has d'escollir un obstacle del llistat d'obstacles. Un nou, molt bé. Ese no ve. Doncs bé, és la teva escena. L'Steven acaba d'atendre el senyor Douglas, posa una vena al pit, li tapa bé les ferides, el deixa a la cuina i surt a veure que si l'animal en qüestió, si ha deixat algun rastre, si alguna cosa, surt amb precaució, mirant a dreta i a esquerra, mirant darrere seu periòdicament. I quan es troba fora, s'acosta a la pila de llenya, agafa un bon tou, agafa un bon feix de llenya, se'l carrega a l'espatlla. Ell també està acostumat a fer aquesta mena de feines, perquè a part de metge, esclar, ell també ha de cuidar de casa seva, és un home que viu sol, està dedicat per complet a l'estudi de la medicina, i quan es carrega el peix de llenya a les espatlles, no fa vent, però és com si els arbres es moguessin i sussurressin volent-li dir alguna cosa, però no acaba de treure'n l'entrellat de tot plegat. Dona una ullada de sospita al bosc, no veu més que arbres, molts arbres. És un bosc dens, sembla profund. Ell està acostumat a estar pel bosc de quan surt a caçar i és un tipus de so que no havia sentit mai. Li sembla curiós, però no es vol entretenir més. Agafa el feix de llenya i torna cap a la casa, amb aire preocupat. Molt bé. Jo vaig amb un obstacle de personatge. Dificultat 6. Uah, i perdem un altre punt d'esperit. Molt bé. Però tenim els de determinació, eh? Sí, però ara ja toca començar a gastar-lo, sí. Molt bé. L'Steven entra a la casa i allí es troba amb el Douglas, que ja porta roba neta, i està obrint un dels armaris de la saleta on hi ha escopetes. I diu, senyor, he decidit que he pensat, si li sembla bé, que aniré al bosc a veure si trobo aquesta criatura. Si a mi, que sóc una persona forta, m'ha fet aquesta ferida, no vull pensar el que pot arribar a fer si enganxa a alguna de les dones del servei. Així doncs, jo considero que és el que toca. Si vol acompanyar-me, estaré molt content de no endinsar-me en el bosc jo sol. Sí, l'acompanyaré, no es preocupi. Doni'm aquesta escopeta també. Tots dos surten de la casa. El dia està ennuvolat, tot i que el sol fa poc que ha sortit, no hi ha gaire llum i és un dia bastant gris. Hi ha una mica de boira entre els arbres i tots dos homes s'endinsen en el bosc cercant algun rastre. Mica en mica van caminant i és en aquell moment que l'Steven veu unes petjades al terra i diu, senyor Douglas, sí Douglas, crec que aquestes petjades podrien ser d'algun animal de la mida que l'ha atacat. Senyor Douglas? El senyor Douglas no hi és enlloc. En algun moment tots dos s'han hagut de separar entre la boira
i per molt que el busqui, el senyor Douglas no apareix. Aquests moments perdut entre la boira, amb un possible animal feréstec, donant voltes ell sol, fan que el Steven s'estremeixi i una miqueta de la seva determinació s'esvaeixi. Té por, no ho pot negar. Mercè, obstacle de personatge, dificultat 6. Jo diria que ara sí que toca gastar determinació, així que tira'm un +2 millor. Vale. Vale, perfecte. I ha sortit un? Un 9. No, això ja ho veig. Ah, no, L'obstacle, un quin obstacle de tipus? personatge. Val. El... Tu també tenies un obstacle de personatge, no? Sí, han sortit seguits. Ah, va. És que ara estava veient aquest i dic, ui. Vale. L'Steven comença a donar voltes i més voltes pel bosc, i de cop i volta es troba de cara amb el senyor Douglas, que l'està que s'interposa en el seu camí i l'apunta amb l'arma. Però quan s'adona que és ell, li diu, ai, perdoni, senyor Steven, és que sentia soroll i clar, com m'acaben d'atacar, dic, aquesta vegada no m'agafa desprevingut. I havia preparat el rifle per defensar-me. He estat a punt de disparar-li. Perdoni. I un cop s'han retrobat tots dos, intenten retrobar el camí cap a la mansió. A poc a poc van desfent una mica el camí que en recorden haver fet. Van passant entremig de vegetació amb branques trencades una mica i al final surten a la clariana on s'alça la mansió. Ara vista des de lluny és una mansió imponent de planta i pis, imposa respecte. Es veu entre deixada i cuidada alhora. Hi ha certs detalls de plantes que fan veure la presència de la senyora Brissel, però també les marques de les urpes a la porta i les finestres tancades van pensant un cert abandó. Tots dos tornen a entrar a la casa tancant la porta amb compte darrere seu. Ja estàs? Vale. Obstacle de personatge per mi, dificultat 8. Vaig a tirar amb un +2. Perquè si no ho passarem una mica malament. Un 11, fantàstic. I hem gastat ja 2 punts de determinació. Ens queden 3.
Hem gastat 2 punts d'esperit i 2 de determinació. No, 3 d'esperit. 3, ja? Sí. Hem anat una miqueta... Anem una miqueta tocades ja. Molt bé. Quan tots dos entren a la casa, se sent un soroll de crits i travestall que ve de dalt. Al peu de les escales està la serventa jove de la casa, la senyora Enfield, que té un crucifix a la mà i està pregant i plorant mentre mira cap a la part de dalt de les escales amb una expressió de terror. L'Steven puja ràpidament acompanyat del seu Douglas i es troben a la senyora Brissel, que té una marca a la cara d'un cop i està plorant davant de la porta de Lord Cunningham, i de dins l'habitació se senten crits, cops. La senyora Brissel, al veure tots dos, trenca a plorar i diu: és el senyor, està molt malament, ha començat a cridar que la bèstia venia i em va dir que jo era la bèstia i va començar a pegar-me i jo no sé què fer, aquest home s'ha tornat molt boig, és un perill, no ens podem quedar en aquesta casa, ho sento, la meva fidelitat cap a ell és molt gran, però jo no estic disposada a que em colpegin d'aquesta forma. Vostè és metge, vostè sap què fer i per favor, quan estigui millor el senyor Cunningham, per favor, que facin cridar i jo vindré, però jo no puc arriscar la meva vida d'aquesta forma. I a la Mercè li toca la dama grisa. Has d'anar a la foto que posa tabla de tensió, la penúltima, i a la segona dama grisa és el que et dirà què passa. Steven i el senyor Douglas entren a l'habitació de Lord Cunningham, però contra el testimoni de la senyora Brissel, Lord Cunningham no sembla que hi sigui. Hi ha una finestra oberta, miren per la finestra, no hi ha rastres de sang, no hi ha cap cos, no apareix per enlloc Lord Cunningham. I es troben una nota sobre la tauleta de nit, escrita en precipitació, en la qual poden desxifrar un missatge. Em sembla que posa que es dirigeix cap al pare. Lord Steven i el senyor Douglas es miren amb incomprensió. Teòricament Lord Cunningham no està prou bé com per anar enlloc i saltar des d'una finestra d'un primer pis és una cosa prou perillosa. És curiós que no estigui per allà. Decideixen baixar i donar una volta al voltant de la casa, aviam si troben algun rastre o alguna senyal que Lord Cunningham s'hagi fet mal o alguna cosa i encara estigui per allà, però no veuen ni rastre. L'única cosa que tenen i que saben del cert és aquest full, aquest tros de paper que posa això, que se'n va cap al pàrem, que no aguanta més. Molt bé, doncs jo vaig ara amb una pista de quan el Douglas i l'Steven fan la volta a la mansió, troben efectivament petjades del lloc
Primer una petjada fonda del punt on s'ha deixat caure Lord Cunningham i una sèrie de petjades més lleugeres que es dirigeixen cap al pàramo. Van seguint-les, s'apropen a la zona d'arbres i en un moment donat tenen un ensurt perquè creuen haver vist el seu amic, el seu jefe, però no, és una vaca que està darrere d'un arbre i que quan s'apropen a veure-la està esventrada, té els budells fora i sembla que alguna espècie de criatura s'ha dedicat a mossegar-la, a arrencar trossos i ha fet un autèntic un escampall de sang, de vísceres, de pèl. Afortunadament, entre tota aquesta escena tan gore, tan plena de sang, no hi ha cap petjada del seu amic. Això tranquil·litza una mica a l'Steven dintre que cap. Va ser una altra pista per tu. Que les busqui. Continuen caminant pels voltants de la vaca, retroben les petjades de Lord Cunningham i continuen seguint-les fins que hi ha un so que els deixa glaçats al lloc on són. Un terrible udol, no gaire lluny seu, esquerda el silenci en què estava sumida el pàramo. Es miren l'un a l'altre i carreguen les seves escopetes. Mentre continuen caminant, ara amb més cautela. Molt bé. A mi em toca ara un obstáculo d'entorno que la dificultat és altíssima perquè com que estem ja amb la segona dama grisa, suma 2, la dificultat és de 9. Amb la qual vaig a gastar un punt de determinació. I trec un 9. Ho superem perfectament. Perfecte. Pues tenim aquí a tots dos, l'Steven i el senyor Douglas, una mica espantats perquè Tudor que ha sortit del no-res i avançant amb calma però amb decisió per entre els arbres. Però clar, ja la tarda, el dia ha anat avançant, s'apropa la tarda i amb la marxa del sol comença a aparèixer una boira que creix i creix fins al moment en què apenes es poden veure entre ells i una miqueta més dels arbres entre els que es mouen. Si la bèstia s'apropés ara, és possible que no la veiessin fins que li tinguessin un parell de metres. Mercè, percance de personaje. El percance te l'inventes tu, pot ser com vulguis. Vale. Estava buscant ara jo. Per no liar-la. Continuen una mica més enllà. No saben si tornar, si no tornar. No volen cridar al seu amic, no sigui cosa que treguin atenció innecessària. Tenen por de cridar la bèstia en qüestió, no sap ben bé què és, però sí que es veu que és bastant violenta. I entre
L'un per l'altre, Steven s'entrebanca i cau. Es fa malalt turment. S'aixeca com pot, el senyor Douglas l'ajuda i a partir d'aquell moment Steven recolza una mica el seu pes a l'espatlla del senyor Douglas. Ja no se separa perquè pugui caminar amb més comoditat sense carregar el pes en el seu peu dolorit. Molt bé. T'havia sortit un percance de personatge, no? Sí. Vale. Tu també en tens un? No, a mi me toca... A mi me toca la tercera dama grisa. Després de fer la meva intervenció, tocarà tu fer el final. Que al final ve de l'epílogo, que com que tenim és la darrera foto, que com que tenim esperit, faràs la de dalt de tot. Vale. Molt bé. Els altres personatges, protagonistes, l'Steven i el Thomas estan en una posició molt complicada. L'Steven està coix, està a la meitat de la boira, d'aquí a poc es farà de nit. És un suïcidi continuar aquí. Comencen a fer marxa enrere, a tornar cap a la mansió, i és arribant al límit amb el bosc que apareix de sobte sorgeix un moviment súbit d'entre els matolls i una terrible bèstia negra i ulls brillants apareix entre la foscor i amb un moviment molt fugaç fa que el Thomas surti disparat i caigui al costat d'unes roques desmanegat sense que l'Steven pugui saber si està viu o mort. I Mercè, toca l'epíleg. Steven, veient el que ha vist, agafa l'escopeta i dispara. No sap si li ha donat a la bèstia o no li ha donat. El que té molt clar és que és una bèstia perillosa i caldrà estudiar una mica d'on prové i amb una mica de sort igual se'n puguin desfer. Ara mateix el que compta és que està viu per poc i va a buscar el senyor Douglas, que malauradament no ha tingut la mateixa sort. Està semblat un copet, un no res, però està esbudellat a terra i és impossible fer res per ell. Així que Steven s'assenya i se n'en torna molt trist cap a dins de la mansió on haurà de donar la trista notícia a la senyora Brissel i a la senyoreta... Com se diu la noia? No me'n recordo. Enfield. La senyoreta Enfield. Del seu amic, de Lord Christopher, ara per ara no hi ha ni rastre. Només sap que s'ha anat al pàrem i de moment ell no arriscarà la seva vida en plena nit, sinó que pensa que li pot fer més favor viu que no pas mort. Si aquella bèstia se'l volia carregar, doncs ja ho haurà fet, i si encara no ho ha fet, demà tindrà una nova oportunitat per trobar-lo. Ara per ara necessita descansar i refer-se de les emocions del dia
que no han estat poques, i descansar i fer-se i embanar-se també aquest turmell que ja se li comença a inflar i no li fa cap mena de gràcia demà haver de sortir un altre cop amb el turmell tal com està. I s'encamina cap a l'habitació on es farà un bon bany i es posarà a dormir. Molt bé. Com això donem per acabada la història. Tu què creus? Que el Lord Cunningham apareixerà o no? Doncs sí, Sí? apareixerà. I en quin estat? Apareixerà viu, però malferit, i apareixerà dient que ha tingut una visió horrible d'uns ulls grocs intensos que se'l quedaven mirant i que tenia la sensació d'aquella bèstia com... No sé, no sabia si era una bèstia, si no era una bèstia, era molt fosc. El que sí sabia era que era com si el conegués alhora que no el coneixia i era tot molt estrany. L'Steven ara ja s'ho creu tot, ho ha vist ell amb els seus propis ulls i li sembla molt, molt estrany el que el seu amic li diu perquè ell ha presenciat amb els seus propis ulls com, sense fer apenas cap moviment, s'ha carregat un bon tros d'home, com era el senyor Douglas. Així que potser la clau per eliminar aquesta bèstia sigui el seu amic. No sé. Però això ja serà una altra història. Oh, i tant. Doncs bueno, què t'ha semblat? Curiós. Un cop superada el batxe de que ens havien passat per Telegram els diferents textos, però tot va una mica sobre guió. Cada escenari té un text inicial de presentació. Anem a fer-ho gran. Té un text inicial de presentació, una guia de personatges, i cada cop que surt una carta de pistes, aquí estan les pistes, aquí estan els obstacles d'entorn, aquí estan els obstacles de personatge, el que passa quan surten les dames grises i el que passa a final de partida. Clar, això igualment, tot i que vingui una mica marcat pel guió, cada partida passen coses diferents perquè són interpretades de forma diferent per la gent. Si aquesta mateixa partida la juguem demà a nosaltres mateixos o amb dues altres persones, pot sortir una història completament diferent. Doncs bé, aquests textos els teníem, passa que la Mercè no m'havia entès quan ho he explicat, o jo no ho he explicat prou bé, i no se'ls havia mirat anticipadament, s'està inventant les pistes i... sí... No, perquè m'ho he llegit tota l'estona. Les pistes... Un cop t'he avisat, no? Perquè hi havia un moment que l'havia vist... Només m'he inventat la primera perquè no ho havia llegit. La resta m'ho he anat llegint tot i he anat buscant les fotos tota l'estona. Perfecte. Doncs bueno, i amb això tenim la partida. És un joc molt ràpid de jugar i com heu vist de jugar en apenas... Com portem? No portem ni una horeta. Ara estem als 59 minuts. Estupendo. Dic. Sí. El joc són aquestes 19 cartes, un llibre amb una edició molt xula, que porta també una sèrie de cartes per marcar la determinació i l'esperit, i hi ha unes cartes numerades de 1 al 10, per si no teniu un dau de 10 cares a mà, poder-ho fer amb cartes també. Hi ha una edició una miqueta més de lujo, que té també una bossa de tela per ficar les coses, però la veritat és que tal com està editat això, jo crec que ni cal, perquè el sobre on t'ho envien tot
ja té com ranures per ficar les cartes i la veritat és que és una edició molt completa. I bueno, gràcies per escoltar-nos. Si us ha agradat, segurament tornem a jugar alguna partida més endavant. I ara m'he adonat que he ensenyat això quan havia fet petit de nou havia fet petita de nou la imatge. Doncs aquí sí que es veu bé lo bé que queda. Ara sí. I això es fica dins del llibre i queda perfecte. Aquesta és una editorial nova que ha promès publicar encara més llibres d'aquest estil de rol narratiu. Doncs bueno, esperem que us hagi agradat i que vulgueu veure més vídeos. Vols dir alguna cosa? Doncs això, esperem que sí, que puguem seguir muntant partides d'aquest estil. Jocs així narratius són interessants de jugar i us animo a tots a participar, a seguir participant com esteu fent fins ara, que el rol està molt bé. Molt bé. Pues moltes gràcies a tots els que ens hagueu estat veient. Bona nit. Fins una altra.